l'ésser humà amb el seu mode de vida està transformant el planeta. Les conseqüències negatives d'aquests canvis són visibles a tot el món, però es pateixen més en uns indrets que en d'altres. Estem parlant d'una altra forma de desigualtat, la desigualtat climàtica. Els països més vulnerables no són els que més maltracten la nostra casa comuna. El nostre món dispar, ni contaminem igual, ni ens afecta la crisi climàtica de la mateixa manera. Els canvis als patrons del clima, la pèrdua de collites, l'escassetat d'aigua, els incendis forestals, els fenòmens meteorològics extrems, afecten sobretot els més empobrits. Mans Unides es mobilitza també contra aquesta forma de desigualtat. Sabem que l'ésser humà té la capacitat de canviar el món i que ho pot fer per bé. És hora de treballar en les solucions. Creiem que les estratègies per assolir aquest canvi han de centrar-se en els més vulnerables i per això desenvolupem projectes a tres nivells. Mitigació. Projectes que ajuden a reduir les emissions de CO2. Adaptació. Projectes que limiten els riscs del canvi climàtic. Recuperació. Intervenció i ajut en catàstrofes i desastres naturals. Practicar la justícia climàtica es poner a las personas más vulnerables en el centro de nuestros esfuerzos y proponer y llevar a la realidad alternativas basadas en cambios de estilos de vida, producción y consumo. Esto es lo que hacemos en nuestros proyectos en más de 55 países. Projectes que duem a terme a Àsia, a Amèrica, a Àfrica. Els llocs més empobrits, els més oblidats, on més pateixen les conseqüències d'un món que està canviant i d'una situació que s'agreuja per la contaminació, per l'ambició dels països desenvolupats, per una transformació del planeta que ens posa en una situació nova, inèdita, davant de la qual hem de reaccionar. Un exemple de les nostres actuacions és a Tanzània, al districte d'Usetu, on donem suport a la instal·lació d'energia solar i facilitem l'accés d'aigua de qualitat a una escola de primària i un dispensari rural que atén més de 10.000 persones a l'any. Manos Unidas nos ayudó en proyectos de 5 pozos de agua en diversas aldeas de nuestra misión y también nos ha ayudado a mejorar mucho el dispensario que ustedes pueden ver atrás mío, aquí en Usetu. Quería simplemente agradecerles vuestra ayuda y también que tengan la confianza porque ciertamente que vuestra ayuda llega en concreto y llega a personas en concreto. L'aigua potable també és una necessitat a l'Equador, en plena Amazònia, en una zona on les extraccions de petroli han contaminat greument els aqüífers i han provocat malalties a la població. El principal problema de aquí, de los afectados de la región, es el tema del agua, porque el agua superficial, el agua subterránea, están contaminadas con hidrocarburos y metales pesados. Entonces, a través de canales, hacer un proceso de filtración y se le puede dotar a las comunidades agua 100% segura. Una agricultura responsable, respectuosa amb el medi, amb la terra, és l'eix de les nostres actuacions a Telangana. Un projecte que afecta a 15 poblets que veuen millorada la seva producció agrícola. పంట నష్టం తెగులు అగ్గి తెగులు అని వచ్చేది మచ్చ రోగం అని వచ్చేది దోమ కాటు వస్తే ఎకురాలకు ఎకురాలే పోయేది ఇప్పుడు సేంద్రియ వ్యవసాయం మందులు వాడిన కాడి నుంచి భూమి ఆరోగ్యంగా ఉంటాయని తిన్న వాటిని మేము ఆరోగ్యంగా ఉంటున్నాం ఇంకా ఒకరు చెప్పేటట్టు మాకు సాయం దేవుడు ఇస్తాడు మాకు గాపికం కూడా చాలు చెప్పిన ప్రకారంగా మేము చేస్తున్నాం మంచిగా చేసుకొని మా పంటలు కూడా ఆశంగి వానకాలం పండినాయి నేను కొన్ని దీని కొన్ని అమ్ముకున్నాయి కూడా రెండు బాలర కొనుక్కొని రోజు 5 లీటర్ల పాలు పోతున్నా ఇప్పటి వరకు సేంద్రియ వ్యవసాయం అంటే 24 గంటలు చేస్తూనే ఉన్నాం వాళ్ళు ఇచ్చినందుకు మాసాల్లో వాళ్ళు పేరు చెల్లవరా ధన్యవాదాలు వాళ్ళకు. Aquests són només alguns exemples del nostre treball per canviar el planeta, amb la mirada posada en aquells que més pateixen el seu deteriorament. Donem suport a projectes d'energies renovables, de construcció d'infraestructures més segures i sostenibles, de reforestació i restauració d'ecosistemes, de cultius millor adaptats a climes canviants, d'accés a l'aigua i d'acollida i integració dels migrants mediambientals cada vegada més nombrosos.
Tot això sense oblidar la nostra important tasca d'educació pel desenvolupament. Un treball amb què volem traslladar a la societat la injusta situació dels pobles del sud. Animar a canviar els estils de vida i els patrons de producció i consum són algunes de les alternatives necessàries per assolir la justícia climàtica. Los impactos más devastadores de la crisis climática están afectando de manera especial a los más débiles del planeta, justo aquellos que menos han contribuido al origen del problema. Hay esperanza. En Manos Unidas lo hemos llamado el efecto ser humano. Somos la única especie capaz de cambiar el planeta y darle la vuelta a esta realidad. La lluita contra la desigualtat climàtica depèn de tothom. També de tu. Junts podem aconseguir-ho. L'ésser humà té la capacitat única de transformar el nostre món. És moment d'actuar. En Manos Unidas sabemos que, al igual que somos responsables de la degradación del medio ambiente, de la deforestación o de la contaminación, también somos capaces de reparar el daño causado. Y así nos lo pide el Papa en su encíclica Laudato Si. Porque romper el círculo de la desigualdad está en nuestras manos y por la dignidad para todos colabora con Manos Unidas.